Bueno. Bueno. Ordina. ¿Vale? Cuatro. ¿Sí, no? No, per sobre. Jo vaig tirar una mica llarg i en tinc 4 o 5 de marge. Si hi ha alguna cosa, ja t'ho dic, sapiguem tu. Està tot el pati, tinc tot el pati preparat. Hola, bon dia. Sí, sí, estem a Figueres avui. Actuació. Actuació a Figueres amb els castellers de Figueres, Xerrics, Esperxats i Marrecs. Molt bé, quatre colles avui. Thank you.
Estem ja a la plaça, a punt de començar l'actuació. La colla de Figueres. Colla de Figueres. Hola, bon dia, coro. Estem a punt d'iniciar aquesta diada d'avui. Sí, és un luxe, avui amb aquestes ombres. La previsió semblava que havia de bufar molta tramuntana. I, escolta'm, un temps perfecte. Perfecte, després de la pluja, que sempre després ha refrescat pluja, una miqueta. Després de la pluja, refrescat, amb aquesta atmosfera tan neta i polida. Per aquí tenim també Marrés, que està tancant pinyes de pilars. Xerrics, xics, també estan... ara, i els esperxats també, també estan tancant allà baix. Segon. Tenim els segons de Marrecs que s'estan col·locant. Figueres que treu la bandera. En aquí, Marrecs ja també. Ja estan pujant. És una plaça àmplia que permet tenir tots els pilars de cara. Sí. És molt agradable, eh? Ningú queda amagat. Tots es poden veure molt bé. Els esperxats. I els esperxats, carregat també. L'enxaneta d'esperxat, que sembla que s'ha deixat els pantalons. Ah, doncs ja, sí, sí, taxar. Taxar, no va de blanc. Un petit, bueno. Una petita anècdota. Sí, a vegades passa aquestes coses, eh? Sí. Ara parlo com a mare, dones... I sortint quan vas fora, corrents i dius... Sí, a mig camí fas el recompte. I la plaça... Heu agafat, heu agafat camises, heu... Ai, mama, la camisa, allà a sobre. Sí. I la visualitzes, allà a sobre, aquella taula. On te vas dir que estava, al seu lloc. Sí, i corres enrere a buscar. I després passes pel grup. Sí. Ara venim, ràpid, sí. Bueno. Però vaja, això és... Doncs ja tenim ronda de pilars descarregats. Ara obre Figueres, que és la seva plaça, és la seva diada. I nosaltres, Marrecs, anem... Segons. Segons. Obrim amb 5 de 8. Molt bé. Farem després el 3 de 8. I la torre. I la torre. De 8 en forra. Tancarem ronda de pilars. L'ordre ens està... A l'amic Pau Gall ens comenta que és al revés, que és 5 torre i 3. És l'ordre que ens han donat avui. Tancant rondes de pilars i bueno. Ara ja anirà enquadrant. Els companys de Figueres hem preguntat a veure si portaven la torre de 7 que l'estan treballant. Sí. Sembla ser que no. Els hi falta un parell d'assajos. Pilar de 6 també els hem preguntat perquè el pilar de 6 el tenen molt bé. L'altre dia van penjar, per Periscope, van penjar imatges del pilar de 6. Vale. I van pujar... Sí, l'enxaneta va arribar fins a aixecador per el tros que jo vaig veure. Molt bé, doncs. I li tenen moltes ganes també el pilar de 6. Doncs a veure si podem veure... Si podem veure tot aquesta gran actuació de cada colla, aquests assajos que van fent, que aquest totes, treball constant... Les colles que estem aquí són colles que estem en molt bona temporada. Per lo que és inici, ja no és ben bé inici de temporada, però sí que... Hem estat amb esperxats estan fent una bona temporada, Xerrics, una colla que sempre està en silenci, però van treballant molt correcte, i Figueres que porta
des de l'any passat que té una línia ascendent. Sí. Estan treballant també sense fer gaire soroll. I bueno. Bueno, Rosa, et dic que deixar perquè m'estan fent senyals sí? que anem a quadrar el 5. Has d'anar a quadrar? Així, sí, molt bé. Anar avançant feina. Molt bé, doncs a veure si trobo un altre company que pugui explicar alguna cosa, algun fet anecdòtic. Jota, voldries explicar alguna cosa? No, me'l reclamen. Deu haver d'anar a la pinya. Sí? El col·loquen. La tècnica, l'informe del lloc, la situació. Últims consells, últims canvis. Al final tenia que anar a un lloc i ara vaig a un altre. Però bueno, allà on es necessiti per fer... per fer equip, allà estarem. Tu. Molt bé, i avui, a més, amb el... Diada de Màxims, ajuntar el 2 de 8 amb la catedral, és la primera vegada aquesta temporada que els ajuntem, i els hem portat a plaça per separat, però bé, aquest millor lloc que Figueres, senyal de que la colla gaudeix de bona salut i que som força gent a plaça. Res a dir, al contrari. Es comença amb el 5 de 8? Sobre de 5 de 8, fora pressió, i així pim, ja ens traiem el castell de sobre. Deixar-lo a tercera ronda és un risc, perquè ja portarem el cansament sí. del 3, de la torre, llavors què millor cobrir de 5 de 8. El 2 de 8, aviam si segueix anant bé com fins ara. Sí, fins ara, molt maca aquesta torre. I el 3 de 8, evidentment, s'ha de treure totes les places amb vistes al possible pas que puguem fer, si tot va bé el juliol. A veure, els castells de nou, a veure què tal. D'aquí poquet. D'aquí poquet, ja ens queda res, menys d'un mes. Menys d'un mes, o sigui que sí, bé, sí. bé, bé, a gaudir, a disfrutar, a fer bons castells i que vagi bé totes les colles. Això és el que desitgem, que avui sortim tots d'aquí de plaça, com diem a Marrecs, amb el cap ben alt. Sí, sí, que... sí, a part que són colles que han estat també treballant molt, ja no parlo exacte. Només de Marrecs, ja, ja el dia a dia, cada diumenge ja anem explicant sí, sí. El nostre camí. La seva però... progressió també és ascendent i avui és una mitja gairebé trobada de colles gironines, de les 7 que som habitualment, avui sí. som 4, Esparxats, Figueres, Marrecs i Xerrics, o sigui que esperem que serà una molt bona diada per tots, a veure si Figueres ens sorprèn també amb algun castell nou. No sabem què faran, però bueno, bé, una diada a l'expectativa de tot el que puguem fer tots. Nosaltres, això sí, a lo nostre, ben clar, concentrats, com ha dit sí, la Iruna, sí. des del minut zero, i a donar-ho tot a plaça. I el fet d'haver-ho fet ja... Sí, els assajos s'estan passant nets, els castells s'estan passant bé, el 5 de 8 la catedral ja serà el segon que portem fora, si tot va bé la torre de 8 serà la cinquena, o sigui que avui intentarem fer el repòquer de torres, i el 3 de 8 no sé quants en portem ja, però vaja, serà un mes en el currículum. Gairebé, ara no ho sé, ho dic molt a la lleugera, però potser des de gairebé la primera actuació sí, sí, que sí, es va fer el 3 de 8. Sí, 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 penso que ja, és que no penso que ja vam obrir de 3 de 8. Em sembla que sí, que ja vàrem sí, obrir amb aquest 3 de 8. I aquest ens ha seguit de totes les diades, sí. per tant... I el 4 de 8 el deixem descansar aquesta setmana? El posem de jo vacances? Jo crec que aquesta setmana el posem en quarantena ja fins a final de temporada, el 4 de 8. Però s'ha d'acabar una altra vegada, eh? S'ha de seguir assajant i acabar-lo de fer alguna altra diada. Però vaja, com que ens porta tants mal de caps, si podem anar fent 5 de 8, què millor que fer 5 de 8 que no pas fer 4. De tant en tant, un temps de... Exacte. Exacte, aviam si les vacances d'estiu ens senten bé i li trobem el clic en el castell. I després podem fer alguna cosa xula. O podem fer maco de mides, que no es deformi a partir de quarts quins, sí, sí, aquestes sí. coses que passen amb què aquest fa, castell. Què ho fa, no? Sempre en totes les colles hi ha algun castell que tots són... Tots tenen dificultat, perquè ara parlem de castells de 8, que és important. Ai, sí. Però... que tot i així n'hi ha algun... Sempre dius, hi ha alguna colla què? Que el té entrevessat. Sí, hi ha un castell sí, sí. que és maleït per la colla. El que diem nosaltres un gama extra, que no ho és, però que per nosaltres significa una eternitat de treball, de canvis, de fer, refer, d'assajar, assajar, assajar. A vegades el divendres assaig dius, ostres, avui sí que li hem fet el clic. El portem diumenge a plaça i dius, hem fet un cloc. Sí, no sí, hem, no sí. hem fet llenya, evidentment,
s'ha salvat per... Però s'ha salvat de miracle, sí, el castell. Sí. És bueno, seguir treballant, és això. La constant és feina, assaig. I anar marcant aquells reptes, aquells objectius, exacte, i de dir, va, l'aconseguirem el proper és així, dia amb certa solvència. Exacte. Aviam però si es converteix com el 3, en un castell d'aquests insígnia, però bueno. Això. Que gairebé amb poca gent a la colla, el mínim ja... Exacte, sí, la base la tenim, el que passa que, bueno, no sabem el què, no sabem trobar la tecla màgica, però segur que sortirà una altra vegada al final. Això fa... En l'últim tram de temporada segur que sortirà. Sí, i això fa que hagis d'anar treballant i anar insistint i de dir... Picar pedra i que les coses que poden semblar fàcils, doncs, bueno, que ja has d'anar treballant i no pots constància. Refiar. Bueno, ens criden, anem a donar un cop de mà als companys de Figueres. Perfecte. I gràcies a tots els que ens esteu veient a través de Canal Marrec. Sí, té tota la raó. En Jota, una salutació per tots. Gràcies a tots que des de l'altre costat de la pantalla ens veieu i ens escolteu. Ja estan tancant pinya. Els castellers de Figueres. Ja comencen a pujar els segons. Molt bé, el 3. Segurament, no? Prenen mides, es veuen segurs. La torre no, 5, de base 5. Quin fan? 5 de 7? 5 de 7. Ja es preparen amb la base del 5. Ja m'ho ha semblat que la base era més ampla, que no només era de 3. Encara n'estic aprenent. En aquí, la base 5. Suposem que serà un 5 de 7. Els dosos molt ben col·locats. Ai, els segons. Els segons que ja han agafat mides, donen l'okay. I pugen terços. Aquest 5 de 7, que és un dels grans castells que té... Té Figueres molt bé assolit. Molt bé, van pujant. Ja, es veu molt estable. Sí, està molt paradet. Molt paradet. Van entrar en quarts. I ja tenim la canalla que comença. Els dosos. Gairebé col·locats. Els dos de dalt. És un moment molt delicat, eh? Sí, és el moment de col·locar el pont de dalt. No, però el tenen força parat, mira, eh? Està molt parat. Un acotxador, l'acotxador del 3. Ja està col·locat. Perdó. Acotxador de la torre col·locada. També. Vinga. Primera aleta. Molt bé. Es veu molt maco, molt bonic. Segona aleta. Ara, descarregat, poc a poquet. És un castell que el tenen molt, molt treballat i es nota perquè en cap moment han patit, no hi ha ni tremolí. No, es veu molt ferm, eh? Molt... Canalla ha pujat confiada, fineta. Sí. Molt bé, un 5 de 7 preciós, eh? És molt maco. Molt
molt maco, molt bonic. Ara és una colla que està treballant per fer el salt a la gamma de 8 i aquest castell permet, doncs, bueno, rodar molta gent. Amb un 5 de 7 poses molta gent a dalt. Per obrir una diada és un molt bon castell. Pressions fora. I també treballant cara a el que tenen preparat, no aquesta diada, però suposo que aviat, els companys de Figueres. Castell descarregat. Molt bé, perfecte. Va, avui tranquil, bueno, ens toca. Els segons, vaig. De fora, a quin lloc vas? Però... Vaig al costat d'un tal Keri, no sé si el coneixes. Vale, sí, me sona. Doncs bueno, vaig a donar-li records. Vale, vinga, vale. Fins ara. Doncs ara ja toca el torn dels marrecs. Encetem, comencem, iniciem l'actuació amb el 5 de 8. Pressions fora, ja s'ha portat a plaça, va anar molt bé. Perdó, en quina plaça el vàrem estrenar el 5 de 8 aquest any? A les Corts, a Barcelona? L'havíem fet abans, ara no ho recordo. Però molt bé, va anar molt bé. I... Albert, perdó, el 5 de 8 quantes vegades s'ha fet aquest any? Una a les Corts de Barcelona? Val, corre. Ah, i a Vic, doncs dues. No, a Barcelona no es va fer, a Vic. A Vic. Doncs corregim. El 5 de 8 es va portar a Vic, es va descarregar. Es va carregar perfecte. Vaig veient la canalla que va prenent les posicions. Veig la colla, deuen estar quadrant. Estan quadrant els baixos. Estan mirant aquesta rambla, fa una mica de pendent i dificulta. Sí? Estic parlant amunt. A quin lloc estàs, tu? A dosos. Una mica de tot, com et dius? Un moment, espera. Hola, ara tinc en Dani aquí. Digues hola. I la? Bruna. Bruna, així és, a tu et toca fer de cotxe d'enxaneta i d'osos. Sí. Depèn del moment. Sí. I tu? D'enxaneta. D'enxaneta, molt bé. I es nota que fa una mica de pendent aquesta sí. rambla? Sí, es nota bastant. Es nota bastant. En què ho noteu? En el moment que pugeu? En el moment de la carregada. El moment de la carregada. Us agrada fer castells? Sí. Sí? Quin és el moment que us fa pujar aquells nervis o aquella, diguem, adrenalina? Tinc de tot, però quan ja estic a dalt ja no tinc nervis. És el moment de pujar, potser, quan sentiu a tocar les gralles i que dius, ara em toca a mi. Sí? Us ha sortit molt bonic, aquest castell, aquest 5 de 7, ha quedat molt i molt xulo. Sí? Us heu sentit a gust? Heu pujat ara mateix? Sí. Sí?
El sentíeu vosaltres quiet, el castell? Des de fora es veia molt i molt bonic. Es veia molt quiet. Clar, és el moviment d'un castell. El castell sempre fa una mica de moviment. És normal, que sé. Què portareu més? Sabeu els altres castells? Ara farem el 3 de Sevilla i després el 4 de Sevilla. Molt bé, perfecte. Doncs ara ja, digue'm. I al final de l'actuació, dos pilars de 5. Dos pilars de 5. Dos pilars de 5. Molt bé, doncs a veure, si tota la diada va com perfecta com ha anat fins ara. Sí? Hem tingut la intervenció d'aquesta canalla dels castellers de Figueres, que ens han explicat la seva experiència com a dosos, acotxador i enxaneta, un multiuso que serveix per tot. Ara, aquí ja estan tancant pinyes. A veure, aquests 5 de 8, que volen sortir ja. Volen iniciar la diada. Amb el 5 de 8, ja veig que està tot tancat, van pressionant, la pinya va quedant petita de la força que van fent, endins. Segons. Van pujant, aniran prenent les mides. A veure com se senten. Grallers canvien d'ubicació. Segons han donat el vistiplau, van pujant, ja es preparen terços. Es va notar en aquesta mica de silenci. Aquí a la plaça. Es col·loquen tots, cadascú a la seva rengla. A veure si sembla que va bé. Avall, peu desmuntat, com sempre. Peu desmuntat, característic de Marrecs de Salt. Això no vol dir absolutament res, normal, peculiar de la nostra colla. Han de girar una mica. Sí, segurament que només han de corregir un petit moviment. Aquesta rambla, tal com he dit abans, és una mica dependent i això a vegades dificulta la posició. A veure. Suposo que tornarà a enquadrar. El segon 5 de 8. Tots els castells, de fet. Si no es veuen segurs, es desmunta i aquí no passa res. Però parlem del 5 de 8. Però això fa encara que hi hagi un 5 més de nervis, de neguit. Un 5 de 8, la catedral és un gran castell. Hola, bones, bon dia. Faig de reportera, has crescut molt. Què t'ha semblat
aquest castell. Res, heu desmuntat, però això no vol dir res. Ja ho he explicat. Els marrecs sempre té aquesta tendència. Un castell gran, desmunten el peu i no passa res. Tornen a fer i cap amunt. Com que ja fa un temps que estic així amb el micro, ja ho he pres i veig que res. Això vol dir normalitat. Normalitat. Peu desmuntat. Peu desmuntat. Un aspecte característic de marrecs. Sap greu, ara no tinc el micro. Vaig a buscar el micro ara, no te toca anar a dins. Sí? Un petit moviment a la dreta o a l'esquerra. Veiem la cap de colla que volia dir alguna cosa, però està amb bolidol. Vinga. Es col·loquen segons. A veure si s'ha pogut corregir aquesta petita diferència que hi havia abans. A cap de colla l'Irona crida terços, es van preparant. A veure... Mides. El 5 de 8, també coneguda com la catedral. Molt bé, cap amunt. Ara sí. Del 3, ja estan col·locats, el de la torre també.
col·locat. Molt bé, moment de descarregar el castell, el 5 de 8. Molt bé, deixeu finets. Des d'aquí també hi poso una granet de sorra. Molt bé, perfecte, un 5 de 8. Molt maco, molt maco, molt bé. Vaig a mirar, vaig a preguntar les sensacions. Marreques, molt bé, escolta'm, m'he emocionat el moment que he explicat com havia anat aquest peu desmuntat, sempre tan particular. Sí, a vegades des de baix no ho entens, però les posicions de segons i terços al final són les que marquen. Sí, sovint els segons sí que semblava que estaven ben col·locats, després els terços... Sí, la rengla estava un pèl girada i semblava... És un castell com per no dubtar i si convé estirar avall i tornem i avall. I no hi ha
ha estat molt bonic, anava pujant amb el moviment. Un altre, estic parlant aquí amb els baixos, un en Keri, l'altre en Cànoves. Home, sí, ara estem amb la sensació, home, d'haver descarregat un 5 de 8, una catedral. És important. Home. Vaig a mirar si trobo alguna altra sensació marreca, perquè aquí darrere les sensacions són... A veure si algú més... Si algú més m'explica alguna coseta, mira, tinc en Jota, Jota. Jota, què? Bé, molt emocionant. Escolta'm. A dalt diu que hi ha hagut una mica de mar brava, diuen, però vaja, jo crec que era el tremolí normal d'un castellarro com el que és un 5 de 8. A baix estava de primeres mans a la torre i la veritat és que no hem hagut de treballar. Vull dir, s'ha mantingut molt ferma, molt bé, molt estable. Bé, encantat, segona catedral. Jo des de fora veus el típic moviment que toca d'un castell, però vaja, el que sí cada vegada veig més, que Marrecs comencem a ser una colla gran, sí. I que si hi ha algun moviment, alguna cosa, des de fora... Es noten molt els assajos. I de seguida ho corregiu, que jo sempre parlant de la ignorància, com a castellera, només del que es veu des de fora, no des de... Aquesta és la visió de moltíssima gent que hi ha a plaça. I que moltes vegades ni te n'adones i vosaltres sabeu si heu hagut de treballar més o menys. La veritat és que la sensació baix a Pinyes és que ha estat boníssim el castell, que ha estat molt i molt bé. I el que deies, aquest tremolí anys enrere potser ens l'hagués fet caure, sí. Però es noten molt els assajos, molt a fort. Es fa constantment cada dimarts, cada divendres, com es pica pedra. I molt bé, molt, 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 molt content. Segona catedral de la temporada, demostrant una mica de múscul, també, i anant a per totes. A veure, límit. Sí, sí. A veure si el camí que ens hem marcat ho aconseguim. Exacte, exacte. Això és meu. Com et trobes tu? Això és... Molt bé, doncs, Jota, escolta, no es podia obrir. No es podia obrir una diada amb majúscules, amb negreta i subratllat, amb tot. Molt bé. Doncs vinga, a veure, xerrics d'Olot, ja tenen aquest 4. Aquest 4 de 7, suposo, Taro volia que va de confirmar. 4 de 7. A veure... Ja també es preparen els terços. Ho veuen bé. Doncs amunt. Molt bé, va pujant, perfecte. Es veu ferm, sí, pugen dosos. Veig a l'enxaneta que porta a darrere una ovella, li deu portar sort segurament. A darrere la faixa enganxada i ara pujarà una mica més amunt. Dosos col·locats, acotxador. Molt bé, vinga, potser un punt de res lent, però vaja, cap problema. També deu ser la manera que tenen de treballar cada colla,
té la seva manera. Ui, ja estan a dalt de tot, aleta, 4 de 7 carregat. I ara... ja van descarregant poc a poquet. Doncs cada colla té la seva manera. N'hi ha que pugen molt de pressa, gairebé tots junts, cada pis, i d'altres que tenen doncs, una manera més relaxada d'anar pujant. Uns treballen més bé amb un moviment i els altres veus el castell més estable. Però això són els assajos perquè tothom es vagi acostumant a la seva manera de treballar i de fer els castells. Molt bé, aquest 4 de 7, descarregat. Ara ja baixen els terços. Perfecte, jo diria que l'han fet sense cap problema. Xiqui, trobo a faltar perquè me diries alguna cosa. Van aquí, algun aclariment de si algun estava més obert o tancat, jo no ho sé, però vaja. Molt bé, un 4 de 7 perfecte, Maria, com l'has vist? Mira, molt guapo. S'ha obert, veus la Maria que hi entén una mica més? Li ha semblat que potser al moment de descarregar han tingut un punt de res de feina. Molt bé, ja veig molt contents, molt satisfets. Els xerrics d'Olot. Ara els tocarà el torn als esperxats. A darrere meu els tinc. Amb la camisa verda. Amb la camisa verda. A veure, van quadrant. Hola, bones. Quin castell fareu ara? 4 de 6. Molt bé, doncs. I tenim aquí l'enxaneta preparat? Sí? Maria, a mi t'agrada molt fer castells? Sí. Sí? Jo veig una cosa avui, que ha passat un despiste. T'has descuidat d'una coseta avui. El pantaló. Però les cames estan fortes igual, eh? Tant li fa. El dia del meu company. El dia del teu complet, regalàs, no? Sí? Els hi has demanat d'alguna manera especial, els pantalons? Si han de ser d'aquests elàstics per poder fer el moviment? Elàstics o amples? I quan és el teu complet? L'11 de novembre. L'11 de novembre. Molt bé, vinga, vinga, treballeu. Doncs va, aquest, 4... quatre de sis, sembla que han dit, ai, perdoneu. M'ha agradat que demanés aquests pantalons blancs el dia del complet. A vegades les coses ens els hem de guanyar. Gràcies. Aquí, a veure, ja veiem la pinya, desperxats. Veiem aquesta pinya aquí, feta, ja estan tancant. Estan tancant pinya, demanen molta col·laboració. És una colla petita, el que hem parlat tantes vegades amb en Xiqui també. En d'altres actuacions, que les colles és el que costa més mantenir la gent. Hi ha moviment de gent, anades i vingudes. Una temporada hi ha molt de compromís, una altra temporada per les raons que siguin, doncs la gent no poden ser tan constants en els assajos i de rebot també afecta després a les actuacions. Són molt importants els assajos, el dia a dia. El castell s'ha d'haver provat
moltíssimes vegades en els assajos. Els segons estan molt ferms, cap amunt. Aquest 4 de 6, ja pugen dosos. Ja estan pujant els dosos. En aquest cas, amb la punta característica, el monstre de Banyoles, la llengua que té és castellera, i ja tenim aquí l'acotxador, ja està darrere dels dosos, a veure, molt bé, ja està col·locada, ben col·locada, i vinga l'enxaneta. Molt bé! Aquest 4 de 6, carregat. I el descarregaran a la perfecció, va molt bé. Poc a poquet. Van baixant. Molt finets. Ara surten els dosos. El 4 de 6 descarregat. Ja hem acabat la primera ronda. Maria, vols parlar pel micro una mica? Ara començarem la segona ronda. Quin castell? Em sembla que torna a ser un castell amb majúscula. Torre de 8. A veure, si hi ha pel desmuntat, no passa res. No passa res, perquè és normal. Després parlo amb la Maria, que està ben bé a pinyes i sap molt bé el que és estar allà dins fent de tap a vegades o de què? No, sempre de tap. Sempre de tap. Es desmunta el peu, es torna a pujar i pim pam i es descarrega. Ja està. Jo des de fora ho veig molt bé, des d'aquí. I des de fora es pateix molt. Es pateix més. A veure, ja veiem els castellers de Figueres que estan aquí preparats. Quin castell feu? 3 de 7 amb agulla. Sí? Preparada tu? Sí? Fas de dosos? Com et dius? Berta. La Berta és un dels dosos dels castells de Figueres. Sí? Ara estem parlant amb Canal Marrec, que sempre passem en directe les actuacions. És una salutació. Hola a tothom, a tots els amics. Un altre dia passarem el contacte perquè després tothom pugui mirar aquesta actuació en directe. I després és amb agulla. Feu? No vull, fora. Quedes en algun lloc tu de l'agulla? Sí, a l'acotxador de l'agulla. A l'acotxador de l'agulla. Molt bé. Una mica de nervis o no? Sí. Us surt bé? Heu fet els assajos, surten molt bé, molt bonics, sí? Doncs vinga, ara aquí també a la diada, és a casa, que això sempre juguem a favor, que sí? És un aspecte important. Molt bé, doncs a veure, esperem. Es van quadrant. Un 4 de 7 amb agulla faran.
He parlat també amb la canalla, vaig parlant. L'acotxador dels esperxats, una curiositat, no és que s'hagi deixat el pantaló blanc, serà el regal del dia del seu aniversari. Ah, molt bé. El pantaló blanc, jo dic, quin valor. Vulguis que no ho veus i dius, texans? Texans. El primer que penses és, hem sortit corrent? Sí, sí. Ens l'hem deixat? Doncs com que m'ho han explicat ara, doncs, t'ho explico. I a més eren tu, Cora, gairebé. Sí. Ja ho jutjàvem, com a pares. Bueno, sí. Però més que jutjar és que buscàvem l'excusa perquè sí, sabem sí, el que passa. Sí, jutjar tot el bon sentit. Sí, sabem el que passa i quan és diades fora, que sempre a 6 de bon dematí, surts corrents. Sí, sempre hi ha algun element... Que esmorzem, corre la faixa, la camisa, tot, i sempre te deixes algun allà a sobre de la taula. Sí. Bueno, doncs així, doncs ara... així la nena tindrà més valor als pantalons, eh? Sí. És com doncs es feia abans que les camises se guanyaven. Veus? És aquell... que a vegades hem perdut aquest valor de les... Es perden una miqueta aquestes tradicions i aquestes coses que sempre fan maco. I aquest guanyar-se les coses, aquest espera, ja t'arribarà el dia. Guanya tu, espera i veuràs que el premi ja t'arribarà. Es valora més. Doncs ja veiem que pugen. Ja tenim els segons a sobre pinya. Sí. 3. M'havien comentat que era un 4 de 7. Doncs és el 3 de 7. 3 amb agulla, potser? Sí, amb agulla. Doncs potser després fan el 4 de 7. 3 amb agulla. Sí, ara els dos que faran seran amb agulla. És un tros de castell, també, eh? Sí, és que són importants. A vegades sembla que un castell de 6 o un castell de 7, que no són tan importants, tots amb la seva colla, amb la seva constància, tots amb el seu treball. Tots al seu nivell, tots tenen la seva complicació, tots tenen el seu treball. I és una cosa que sempre hem dit, no s'ha de menysprear mai un castell, encara que sigui un castell de 6. Bé, tenim terços col·locats. Tenim les aralles al costat. Ho tenim ben bé a sobre, eh? Sí. Bueno, van pujant quarts. Estan pujant molt bé, Esperem per Twitter les vostres piulades amb el hashtag SantPere17, que ens ho comenteu. Com veieu la diada, tenim l'amic Pau Galla amb el Twitter a tope, el company Lluc Benaigues també seguint tot el que passa a Twitter. Ara tenim dosos col·locats. Una miqueta de tremolir el castell, però ben defensat. Una mica lent, he comentat abans, però és a dir que cada colla té la seva manera de treballar, però a vegades sembla... És com una miqueta el tarannà. Eh que sí? És un tarannà empordanès, és un tarannà tranquil, constant, sense parar. I després vas veient un moviment i penses, potser és que se'ls hi fa llarg, però... És la seva manera de treballar. Sí, és. De totes maneres té un petit tremolí, però tampoc se'l veu perillar en cap moment, eh? Ja tenim l'enxaneta col·locada a l'agulla. És una molt bona colla a seguir aquest any, aquesta de Figueres, eh? Estan avançant també. Passos agegantats, eh? Sí, estan fent una bona feina. Abans de començar la diada, parlàvem amb Jaume, amb el cap de colla. Evidentment tots demanàvem la torre de 7, però ens ha dit que encara no la tenen. La van estrenar l'any passat a Figueres? L'any passat a concurset. Val.
La van descarregar. Vale, tenim el Pilar carregat. Molt bé. Aquest Pilar que té un pèl de tremolí, terços treballa. Va, baixa amb finets, a poc a poc, a poc a poc, a poc a poc. Bé, bé, bé. L'altera molt bé. Pressa, la lluixaneta. Són les ganes de baixar d'aquí ja. Molt bé, ho han aconseguit. Molt bé. Cara de patiment. Felicitats a Colla de Figueres. Hi ha hagut un moment de patiment. Sí, a l'agulla, l'agulla és el que té, el canvi de mans. El canvi de mans a l'agulla sempre té aquell moment que, sí, que ha de treballar el segon. Però és clar, ara ja el segon ja feia molta estona, sí, que estava col·locat. Sí. És llarg, no? Amb l'agulla... Sí, el canvi aquest que han de fer d'entrar a l'agulla sembla que no, però són uns segons que es treballen, sobretot el, a part de baixos, jo ho dic per experiència, a part, sí, de baixos és aquell moment d'agobi que entra els primers vents a l'agulla. El baix de l'agulla, que estan aquí una miqueta suelto, amb les mans justes, fins que no... Però fins bueno, és que un castell, després ja li donen el reforç. És un castell, a mi m'agrada els castells amb agulla, per veure'ls. Sí, sí. Perquè, bueno, sempre sí, es veuen castells treballats. Sí, són molt vistosos. Ah, exacte. I són, bueno, són molt macos, són molt macos. Doncs ara, Marrecs. Ara, Marrecs. Torre de 8 en folre. Anem per la cinquena de la temporada. Doncs a veure, ja, que ja sembla que sigui... La cap de colla ens ha avisat, ja. Sí, no, però ja no. Ens han avisat. Ens ha tocat una miqueta de... No ens relaxem, és la cinquena, no. I cada una que fem és un pèl més complicat perquè tenim la confiança, no ens, sí, confiem. I això és veritat, això és veritat, eh? És veritat que aquest any la feina que s'està fent en plan de serenor, d'anar calmant, la tècnica està fent una bona feina des de l'ombra. Es nota en el, sí, moment també. En el moment que feu el castell, ara jo parlo sempre des de fora, des de fora, des de l'exterior, sí, i en algun moment quan veus un moviment... Ja, són moltes hores de treball, moltes hores. Rosa, et deixo, tinc que entrar, val, ja ens estan bé cridant, vaig cap a dins. Sí. Doncs que en el moment que hi veus el moviment, veus que tenen ja aquesta, no facilitat, però sí que ho saben arreglar per, en un altre moment segurament que cauria el castell, però no, cada vegada tenen més seguretat en aguantar-lo. Estan aquí, veig que van quadrant. Doncs els dos baixos. Cadascú en el seu lloc. La canalla marreca ha fet el crit de guerra, que tot és possible. Un crit d'ànim. Ha anat molt bé, els tenim ja molt preparats per fer aquesta torre de 8. Falten, sí. Sí, sí, una companya de Marrecs amb veu amb el micro, no hi entenc res de castells, només veig si pugen o no pugen. Jo, una mica més. A veure, encara no tanquen pinyes.
que ara deuen estar quadrant. M'han filut una mica amunt, si veig algun aspecte. Important. Ara sí. Comencen a aixecar braços. Encara no, m'ha semblat que sí, que tancaven. Que tancaven pinyes. La canalla, us he sentit, animant. Sí, un moment, un moment. Ens falta un moment. Ens falta el Marc. Som a pom de la torre, por de caure, no tenim cica i ja no ens aixequem, però avui la serà gana. Ui! El més important és el ui. O sigui, si no hi ha el ui, no va bé. Molt bé, ho tindré present, ho tindré present, que sempre s'ha d'acabar fent un ui! Que aneu descarregades moltes de torres, eh, aquest any? Vinga, ara sí. Hem sentit aquest cant d'ànims dels mateixos, de la mateixa canalla marreca. Ells ja estan preparats. Des d'aquí puc veure aquesta línia recta de darrere d'un baix i de l'altre. Això, la imatge des de dalt, és molt bonica. Es va veient com tots apilonats, amb rengles, amb fileres. Es van posant. No acaben de veure-ho bé, petites rectificacions. Ara sí, que van tancant. Ara van tancant les pinyes. La pinya. Ara pugen els segons i també després es col·locarà el folre. Torre de 8. Amb folre. A veure, els segons, col·loquen un castell que sí, que s'ha descarregat ja moltes vegades, però no es pot anar mai refiat, sempre has de tenir aquell punt de nervis o de tensió, no sé quina seria la paraula, que fa que estiguis alerta. Feu desmuntar. Vinga, anem bé. Anem bé, peu desmuntat. No passa res. Els marrecs sempre ho fem així. Tinc aquí en Quel, que me mira, volguem dir, apa, peu desmuntat, com sempre. Ens toca esperar una estona més perquè tornin quadrats, tornin miràmides i anar esperant. Quina feina tens a fer avui, Quel? A la matí que estens. Doncs ja està, no ens esperarem, eh? Doncs a veure, rectificaran aquest petit moviment, que segurament que deu ser insignificant. Sí.
A veure, doncs, aquests marrecs, si ja tenen, si han quadrat de nou. Sembla que tornen a estar ja col·locats, a veure com ho veu. Com ho veu la tècnica. Una mica alçada, va veient la posició dels baixos i de tota la filera del darrere. No sé com es diu, ara no tinc en Xiqui per preguntar-li. Hauré de preguntar-ho a algú. Vinga, tanquen pinyes, van tancant. Des d'aquí. Veig que van tancant la pinya. Mira, ja s'enfilen els segons. A veure si ara... Ja va amunt. Hola, bones. Saludo la família. La família que tinc a l'Empordà, a l'Alt Empordà. Ara fem un 2 de 8 amb folre, torre de 8. Important, l'hem descarregat ja moltes vegades aquesta temporada. Hem desmuntat peu i ara és la segona vegada. Això no vol dir res, és un punt característic de marrecs. Es desmunta i torna... Es torna a pujar. Ara es van col·locant crosses en el folre. L'agulla ja està col·locada. Ara hauran de pujar. Ara pugen els vents. Sentim la cap de colla que va donant les instruccions, l'Iruna. Terços col·locats. I amunt. A veure. S'acaba de formar el folre. Torre de 8, un gran castell. Un gran castell, dificultós. Una altra vegada, peu desmuntat. Es pot desmuntar dues vegades només? A la tercera? A la tercera o amunt o... Doncs vinga, veus? He pres una altra cosa avui. Doncs a veure, desmunten una mica més de feina perquè ja tenia molt fol recol·locat. Però vaja, a tornar a prendre mides. Tornem-hi. Esperem una estoneta. Mentrestant, recordo que estem a la Diada, a Figueres, a la Rambla, un lloc molt bonic, fa una mica dependent aquesta Rambla, dificulta els castells. Un casteller de Figueres, un nen,
una canalla que màtica feia, de cotxe, d'enxanet i de dosos. I diu que es nota molt quan fa pendent, perquè al moment que puges, doncs es troba aquesta dificultat. Però molt agraïda amb aquests plataners, aquí, que ens agafen tota la Rambla. No tenim calor, poques diades castelleres, estem tan a la sombra. Ens pensàvem que faria molta tramuntana, que bufaria tramuntana. Es diu tramuntana, molt bé. Vinga, es tornen a preparar. Ja torno a veure que tanquen pinyes. Els cordons ja es van acostant. Ara sí, sí o sí, a la tercera. Ha d'anar amunt. Torre de 8 en folre. Els segons col·locats. Thank you.
folre es va col·locant. L'agulla ja es col·loca. Crosses. Ara es veu com es forma també el mig de la pinya. Quan hi ha els baixos col·locats, costa molt de veure tota la composició d'un castell. Amb el folre, mira, ja s'intueix una mica més com és de compacte tota la base del castell, del tronc. Terços col·locats. Doncs no. Ja està. Ja no fa, doncs. Està greu, perquè sempre havia sortit molt bé aquesta torre de 8 amb folre. Potser no ho havia vist mai jo, que no, ni en cap castell. Jo, des de que estic amb els marrecs, no havia vist mai de fer els tres intents i que després ja no es pot fer el castell. Doncs vinga, si no es veu bé, no es veu bé. No cal apurar ni estirar tota la colla si no és possible. A veure ara, doncs, aquí toca el torn. Els xerrics d'Olot, em sembla, que anaven tercers. Estem a la segona volta, la segona ronda. Bé, doncs sembla que marrecs passem ronda. Esperarem a ronda de recuperació.
majestades. Joder, vaya cabrón. Bueno, doncs tenim aquí en Salado, que ens pot fer 5 cèntims de lo que ha passat amb la torre. Salado. Tenim el problema de que quadrem els baixos i sembla que se'ns gira cap a un costat accentuadament. L'hem quadrat recte al principi, l'hem desviat una mica, llavors l'hem desviat una mica més i se'ns segueix girant. Llavors hi ha algun problema aquí en la conjunció dels baixos, segons, terços, i la torre no ens acaba de ser del tot recta, llavors ha d'estar bé. No pot ser que pugem la torre i no estigui bé. Si pugem terços la torre no està bé, doncs l'hem de baixar. De fet, la Iruna ja ens ha comentat que la cinquena torre era la més complicada. Anem augmentant la complicació. Suposo que hi tornarem. Això sí que no ho sé, això els jefazos. Jo no tinc ni idea. Home, jo penso que hem de tornar ara. No sé com va, suposo que aquí Figueres també hi ha la seva. I tornem. Tenim a la Laia. I tornem. Vaig a Rics i tornem nosaltres. El Retis Bos. Ves? Ja, sabien que aquí hi havia algú que havia de tirar, Tira la veta, hem d'anar buscant. Exacte, heu de buscar la persona adequada, sempre. Jo només m'estic posant aquí perquè veig que hi ha la càmera davant i volia sortir, bàsicament. Sí, perquè feia temps que no sorties, I avui no hi ha en Xiqui. Xiqui, trobem a faltar. Bueno, Xiqui, ja saps, t'esperen. Nosaltres aquí som els suplents, fem el que podem, animem una miqueta, però bueno, això és cosa vostra. Estem molt contents de la gent de Folres, creiem que la gent de Folres ho fa molt bé. És el que ens passa a nosaltres amb les soques. A baix estem molt bé. Perfecte, estem això, sí, estem sí. Que tothom estigui còmode. Molt bé, va, a disfrutar. Jo li anava a dir que tira cap allà darrere, que no tinc un suplent. Bé, Xerrics, que sembla que ja col·loquen terços. Aniran amb aquest 3 de 7. Castell, que han estat treballant molt, Xerrics. Thank you.
Bé, i aquest 3 de 7 de la primera colla fillola de Marrecs, el Xerrics d'Olot. Una d'aquelles colles que van treballant en silenci, van picant pedra, van treballant i ens ofereixen aquests castells, aquest 3 de 7 per exemple, tan parat, tan quiet. Una colla que té el rànquing de estar al top 5 de les no caigudes. Una colla que ens hi trobem, a més ens hi trobarem també festes d'altura que organitza Xerrics d'Olot. I sortint terços, 3 de 7 descarregat del Xerrics d'Olot. Marrecs torna a provar la torre d'avui, l'han canviat de lloc, s'han posat una mica més a la dreta, a veure si ara
A veure si els va bé ara aquesta vegada. Ah, ara he de filmar. Les nenes han anat a comprar. Ah, què és aquell? No sé què fan aquí. Doncs marrecs de salt, tornem a provar la torre. La torre de 8 amb folre. Una mica desplaçada. Prenen mides. Tècnica, veig que estan alçats, una sobre d'un banc, l'altra a dalt d'un company. Si es poden observar a la perfecció com està. Abans em comentaven que la torre ha d'estar perfecta, no ha d'estar molt i molt bé, ha d'estar perfecta. A veure, doncs, si ara s'agafen les mides bé. I es pot descarregar aquesta torre a la perfecció. Campinyes. Sort que estem en aquesta rambla, estem fresquets. Amb aquesta pluja que ha caigut, ens ha refrescat tot. Ens ha refrescat aquesta diada. Segons, pugen. A veure si en aquesta nova ubicació els hi va bé. Vinga, ja tenim. Ah. Vinga, el folre recol·locat, terços. No, fins als quarts. No comencen a tocar gralles. Tenim baixos, segons, terços col·locats. I ara sí. Preparen els quarts. Sí. Ara ve, Miquel, ara ve. Ves. Bueno,
baixos. Molt bé. Vinga, la cotxa 2 ja està darrere dels dosos. Va, la cotxa 2. Col·locar l'enxaneta. A darrere els dosos. I aleta. Molt bé. Torre de 8, carregada, ara és molt important baixar. Finets, finets. Molt bé, molt bé. Una mica de moviment. Hi ha una mica de moviment. Però vaja, el solventen. I veig cares d'esforç. Aquí, però sí, sí. Va, que es descarrega. Torre de 8 amb polra dels marrecs, s'ha descarregat. Molt bé, ha costat. Ha costat, però molt bé. Descarregat aquesta torre de 8 amb polra. Això encara marcava pressió, tantes proves. Acabava de... No s'acabava de veure bé. Perfecte, tal com han dit alguns, que ha d'estar perfecta la torre. No es poden permetre pujar, que els sembla que estigui bé. No, ha d'estar perfecta. Es va descent el folre, es va desmuntant. Els baixos encara estan a baix, aguantant. Han d'anar. Han d'anar una mica més a l'idea. Ho van celebrant, els pisos de més amunt, però els baixos estan allà aguantant. Torre de 8, descarregada. Ara tenim els esperxats que ens faran aquest 3 de 6.
tenim un 3. Tenim aquest 3, els segons estan aquí, prenent les mides. No, cap avall, no acaben d'estar segurs de que pugui anar bé. Em poso una mica cap allà, perquè no sé si arriba. Tornaran a provar. Quina colla, o tots estem... Sí, ara fan esperxats, fan un 3 de 6. I entre... ara mateix, ara volíem provar, han vist que no estaven bé de mides i l'han baixat, ara el fan. I després, Tallers de Figueres, Marrecs de Salt, entrarem a la tercera ronda. Marrecs de Salt, Xerrics, Dolor i esperxats. Sí, sí, encara hi ha castells. Tenim els esperxats aquí preparats per aquest 3 de 6. Vinga, tancant pinya, preparats, ara ja es prepararan els segons. Vinga, aquest 3 de 6. Que ens presenten avui esperxats de Banyoles. Del Pla de l'Esquim. Veig que es preparen els quarts. Sí, i quan ve. Doncs vinga. Amunt. Està molt ferm. I van pujant dosos. Amb agulla. Un 3 de 6 amb agulla. Dosos col·locats. L'acotxador ja feia estona que s'estava esperant. Comença a entrar en aquí amb els dosos. Vinga, les tres passes. Acotxador, col·locada. Molt bé, l'enxaneta. Perfecte, l'aleta. I ara carregaran l'agulla. L'agulla interior del castell. Aquests castells amb agulla són una mica més lents perquè han de passar del tronc del castell al centre del castell amb l'agulla, amb aquest pilar que després es forma. Van baixant. Molt bé, fa l'aleta, s'ha d'acabar de descarregar tot. I ja podem veure tota l'agulla. Molt bé. Perfectes, perxats.
Molt bé. Fins a aquests moments. Una diada. Perfecte. S'han endarrerit una miqueta amb aquests intents dels marrecs amb la torre de 8, però va perfecte. Tots els castells que es porten s'han estat assajant durant molts dies, moltes sessions, i quan es porta plaça és perquè s'està segur que aquell castell es pot descarregar amb la solvència. Suposo, se sent? Sí? Vol parlar? Parlo jo? No. Buenas, Laia. Buenas, Rosa. ¿Qué? Tanto tiempo, ¿eh? ¿Cuánto tiempo? Però t'he vist molt enfeinada avui. Avui escolta'm. Sí, avui, mira, m'han fet cridar més de lo que tenia previst cridar. Ah. Ja m'estic quedant sense veu. Què, és perquè tu crides més o ells no t'escolten tant? No, home, no, perquè hem hagut de tancar la soca tres cops, llavors hem hagut de cantar tres cops. No, bé, bàsicament se'ns girava molt, se'ns gira sempre cap a la dreta, no sé si no tanquem bé els formatgets o què, però sempre se'ns gira una mica, llavors una mica ho tenim controlat, però si ens passem doncs preferim desmuntar-la i tornar-hi les vegades que faci falta, com ha sigut el cas d'avui. Sí, sí, que, no, mira, perquè sí. És que venia d'aquella miqueta. Correcte. Sí, sí, el peu sí. Desmuntat, això ja el tinc après. Molt bé. Aquest punt. Molt bé, molt bé. Doncs han sigut tot peus. Tot peus, però després... Després bé, ja està, ja sí? Hem descarregat. Això ja es pot fer. Hem estat bé. La no, norma que... aquesta, me deien, ara ja ha d'estar, o amunt o ja està. Sí, no, ens hem passat d'un peu. O sigui, hem fet un més del que en teoria podíem. Segons, la norma aquesta no escrita o escrita per concurs, o digue-li com vulguis. O sigui, en realitat, normes, aquí protocol de plaça no en tenim. Llavors, som tots colles amigues i ens han dit torneu i hem tornat i ja està. O sigui, hem fet, segons normes, de tota la vida, com aquell qui diu, hem fet un peu de més, sí, però... Molt bé, però ha valgut la pena esperar, eh? Ens feu tenir una mica el neguit aquí, quan veiem que puges, desmunta, sí, puges, sí. Desmunta... Sí. Ja, però que tens aquella papallona... Nerviós, no? Sí. Sí. Però vaja... Però bueno, bé. Molt bé, molt bé. Felicitats. Fins gràcies. A aquest moment, tot perfecte, eh? Perfecte. Gràcies, Laia. Ara ja sentim, ja veiem, de fet ja veiem aquest castell, aquest 4 de 7 dels castellers de Figueres i amb agulla. El toc de gralles sembla una mica més lent. S
sembla una mica més lent i sembla que el castell va pujant una mica més lent, també. El toc de gralles és més lent, però... Sí, van a ritme gralles amb el castell. Sí, un 4 de 7 amb agulla. Amb agulla. Tenim ja aleta del 4. Molt bé, tocant les fulles sí. d'aquests plataners. Vol dir que s'agraeixen, s'agraeixen, molt i molt. Sí, sí, tota l'estona que estic dient que tenim aquest, veiem, aquest veiem luxe. Com a terços treballen un pèl, sí. petit tremolí, però res que faci perillar el castell. Tenim sortida de dosos. Molt bé. I ara es tracta en aquest moment d'anar rapidet i finet. El més finet dos possible. Dos coses exacte, a l'hora. Sí. Sembla mentida que es pugui fer, però sí, ràpid sí. I finet. I antagònic, no? I ràpid, aquí. Però sí, molt sí, i molt sí. suau. Molt bé. Aquesta agulla, que preciosa Està que es veu. Molt bé. Terços que es deixa anar. El segon està treballant, el segon del Pilar està treballant sí, des d'un principi. Molt. Està molt parat. Sortida. I amb un pilar. L'agulla que és el pilar és important, la sortida. Molt, i més quan porta tant de rato treballant. Sí. Però molt bé, ja veiem la cara d'alegria. Aquest terç. Es nota, que estan sí, treballant, sí. Es treballant el pilar de 6. Veus aquest pilar que està quiet? Sí. Sí. En aquell punt de veure, bueno, els que coneixem a gent de Figueres i els seguim, anem veient que ho van publicant i bueno, treballar coses més grans sempre et permet, doncs, bueno, portar aquests castells amb aquesta tranquil·litat. Sí. Doncs ara toca el torn, els ara, marrets. Ara si tot va bé, sí, anem amb 3 el 3. 3 de 8. Tens una posició també en aquest castell? Aquest no, aquest estic a pinyes. Estàs a pinyes. La veritat és que encara no... I ens està veient, m'imagino, sé que ja la cobertura no està gaire bé, però li he dit a en Santos que vingui, però com és tímid no li agrada, però Pilar, si ens estàs veient et saludo. I li deixo el micròfon a Bueno, anem a tancar pinyes, en Cazo ja ens crida, per tant, anem al pel 3 de 8. Senyor PC. Un dels famosos del vídeo de la Poc a Poc, eh? Sí, això n'hi ha. Famós al final. Amb alguna cosa tenim que fer-ho, no? Ui, tant. Tot sigui perquè ens ho vegi. Anem a treballar un rato. Vinga, anem a treballar, va, som-hi. Doncs ara... en aquests moments els marrecs es prepararan per fer el 3 de 8 un castell que el fan de molta seguretat. No es poden refiar perquè parlem castells de 8, però en general ha sortit molt bé, ja vam estrenar la temporada a Bescanó fent aquest 3 de 8, per tant ja parlem de fa dos mesos, tres, que es va fent aquest castell gairebé en cada actuació.
primer des d'aquí. Veig que està enquadrant. Una feina que no s'aprecia massa, però que és molt important per tota la base del castell. Ha de fer sempre les mides justes, ni poc ni massa. I tota la gent que va al darrere, que formen aquest encreuament, aquesta creu, després com es van omplint amb tots els formatgets, tots els quesitos, tots els taps, tots els forats buits, i queda una pinya molt compactada. Vinga, sembla que sento els crits d'ànims de què es pot fer el castell. Algun casteller que corre, suposo, buscar el seu lloc, la seva posició. Ara sí, veig tots els braços amunt de tota la gent. Tanquen pinyes, pugen segons. Segons col·locats. Ja van pujant tots. Quarts, quins. Ai, terços, primer. Vinga, cap avall, peu desmuntat, amb el 3 de 8, potser no havia passat encara aquesta temporada amb el 3 de 8, però vaja, avui potser acabarem la diada, doncs, desmuntant.
Vinga, tornen a provar. Veig unes cares aquí, per un costat d'agotament, per l'altre costat de... Vaja, Marrecs, avui feu allargar la diada. I peus desmuntats. Tercera ronda d'aquesta diada. No sé si és la diada, se celebra la diada de Sant Pere aquí a Figueres, no? Doncs aquí... Doncs vinga, segons col·locats, ho he dit moltíssimes vegades avui. Vinga, la base està ferma. Terços. Això demostra que els castells no pots dir mai que un castell el tens per mà. Sempre s'ha de tractar tots els castells de totes les games amb el respecte que pertoca. Vinga. Quarts. Es col·loca. Un castell preciós, molt bé. Aleta carregat, el 3 de 8 carregat. Molt bé. Molt quiet, un petit moviment, però molt quiet. Vinga. El 3 de 8 dels marrecs de sal. Descarregar. Avui, els marrecs ens hem fet pregar, que es diu, però s'ha aconseguit tot descarregat. A la primera que s'ha aixecat tot el castell. La colla ja criden, un pis més. La colla està cridant, un pis més, estan demanant. Ja arribarà. Ja arribarà aquest pis més, una mica més de treball i ja el tindrem.
cares de satisfets. Van vinguent, van passant pel costat. Han hagut de treballar una miqueta, però cap problema. Cap problema, ha anat... Ha anat tot bé. Vinga, Marrecs, déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do avui. Bé. No, no, cada castell que s'ha enlairat s'ha descarregat. Sí, i cada castell que hem fet hem desmuntat peu. I s'ha desmuntat avui, peu. Avui, honor a la nostra particularitat. Temps, eh? Sí, però feia temps que no desmuntàvem peus. I d'un 3 de 8. Exacte. I d'un 3 de 8. Feia temps que no desmuntàvem, bueno, avui ha tocat. Avui ha tocat, però al matí hem vingut a fer castells, doncs castells. Els tenim, tots tres. Tots tres, tots tres. Ara ens faltarà ronda de pilars, però contents. Hem fet el 5 de 8, torre de 8 en folre, 3 de 8, la gent cridant un pis més, un pis això més. Això ja ho he sentit, que es continuï treballant, però no tardarà massa a sortir bueno, plaça. Esperem a veure, festa major la tenim a tocar. Que sí? Jo crec que és una bona diada. Una bona diada, una bona oportunitat. Ja que ens van quedar a plaça d'avui, ens van quedar amb aquell petit regust de quasi, doncs bueno, portem-lo festa major, sempre amb el que ens digui la tècnica. Però sempre fent cas amb coses que nosaltres no podem saber, no podem apreciar. Exacte, no acabem d'arribar perquè estem dintre i no veiem, no valorem. No... I els de fora no hi acabem d'entendre, però ells... Bueno, sempre t'escapen coses, encara que estiguis allò, sempre... Però bueno, és el moment de que la tècnica, la colla l'està demanant, la feina s'està fent. Doncs a continuar treballant. Demanem a la tècnica, festa major, una festa major gran. Un pis més, un pis més. Sense pressió. Sense pressió. Sense pressió. Poc a poc. Com la cançó. Com la cançó. La cançó que la poden trobar també a la nostra web de Marrecs. Si se la volen descarregar, si és com la lletra també. Està molt bé, ens identifica molt. Lletra de l'Anna Mireia i de la Ceci. De la Leia. Aquesta cançó. En col·laboració de gent de Canal Marrec i de Marrecs. Doncs bé. També podem fer una crida a molts marrecs que si no saben què fer els dimarts i divendres i volen venir al vespre, tard de vespre, a fer l'assaig, a fer pinya, a disfrutar. A disfrutar del que és els castells. No només el que és el fet d'assajar, sinó tot el que comporta estar dintre d'una colla castellera. Sí. Recordem que, per exemple, la canalla ara se'n va d'estaix, s'ho passen molt i molt bé. La setmana que ve, el cap de setmana que ve. Nosaltres hem estat també de colònies, tota la colla. Són aquests moments els que fa que hi hagi aquesta cohesió, aquesta pinya. I entre festa i festa, castells. Sí. A més que a Marrecs estem bueno, intentant fer una pujada de gamma que aquí tothom que vingui serà molt i molt benvingut. És el moment de participar. Hi ha gent que diu, clar, però això és assalt. No. Jo, per exemple, vinc de Platja d'Aro. Sí, molta gent. Ve gent de Platja d'Aro, de Salitja. De Salitja. De la selva. Tenim gent de Palafrugell, tenim gent de tot arreu. De Figueres. De Figueres. De Castelló.
A més, com a novetat, avui, això ara que no ens escolta ningú, ho diem així en petit comitè. Digue'm un veu baixa. El president i la cap de colla marxen corrents. Ah, sí? Marxen corrents. Jo no sé on aniran, però bueno, diguem dosos amunt. Ah, caram, m'has donat una pista important. Dosos amunt. Dosos amunt, aquí acotxadors, col·locats. I l'enxaneta, una aleta, l'aleta del 3. Anem a per la torre. Carregat. Molt bé. Un 5 de 6. Amb aquesta pinya que és una xarxa i els dosos amunt, no sé on aniran el president i cap de colla, no, encara no ho sabem. Esperem uns dies que... Sí. Que potser ens confirmaran on han estat. Bueno, bàsicament, si avui a la tarda, vespre, no tenim res a fer, després de repassar l'estreaming de Canal Marrec, per veure el que hem fet avui a Figueres, les quatre colles, no sé, podríem posar dosos amunt. Doncs, a veure si ens emportem una sorpresa. Doncs així ja gairebé podem llançar. Sí. Que a les 10 del vespre... El programa Dosos Amunt. Quin canal és Dosos Amunt? On el tenim? És a la xarxa, 159 de Movistar, a la xarxa i televisions locals. Si no anem errats, si ens equivoquem, demanem perdó abans de temps. De la xarxa, sí, ja demanem disculpes, sí, perquè no... ho anem dient així, avançagades. Sí. A més que és a les 10 de la nit, que et dona temps d'arribar a casa, fer la dutxa, fer un petit berenar mentre acabes de... Sí. Tornes a veure la diada per Canal Marrec. Chiptv.com també es pot veure. Tenim aquí l'amic Pau Galla, que avui està fent de tot. De tot, aquí, amb les noves tecnologies. 2.0, Canal Marrec 2.0. Doncs sí, és... Bueno... Doncs com molt bé. Com ens van dir fa poc, amb una plataforma, els marrecs estan de moda. Bueno, tenim el canal de YouTube on t'apengem totes les diades, tenim el programa Suc de Pinya, que ara estem intentant fer la segona edició del Suc de Pinya, tenim la cançó de la Poc a Poc. Molt bé. Bueno, mirarem a veure si podem posar un enllaç d'aquesta entrevista que farà la xarxa al president, en Sebastià, i a la Iruna, a la cap de colla. També mirarem que de posar-ho allà. Que es pugui visualitzar a partir del Canal Marrec. I tenen tots els vídeos, tot el que hem fet. Hem fet els pilars de l'ascens del Girona, allà a la plaça. Home, en Keri, que em ven aquí a remenar. S'amaga perquè no vol parlar. No vol parlar perquè el volia preguntar. No, és un atracament. Què, la torre? Bé, al final bé, aviam. No sé què passava a la torre avui, però... Però s'ha descarregat, s'ha descarregat. No, s'ha descarregat i s'ha descarregat. Tampoc no s'ha pas patit amb demasia. M'ha dit un ocellet que tu t'has emprenyat una miqueta amb la segona torre, Ens hem emprenyat una miqueta? Sí, una miqueta. Ho sé perquè estic al costat teu. Si us heu enfadat a la torre, no vull que les coses surtin de fora de la pista. No ens enfadem nosaltres, és amb el fet de desmuntar-ho, Per què? Des de baix ho veieu bé? Estàveu... Tothom ha d'estar bé, al final tothom ha d'estar bé. A mi m'han comentat que la torre... És prou delicada com per baixar-la per qualsevol... Que a un li pot semblar una tonteria i en realitat no ho és. A mi m'han recalcat molt... Si s'ha de baixar tres cops, es baixa. Que no es pot veure bé. Que s'ha de veure perfecte. Que la torre ha d'estar perfecta. I aquest perfecte a mi m'ha quedat clar. I penso, sí, és que parlem de la torre. Sí, sí. Una torre. Bueno, a mi me fa gràcia veure'ls aquí tots dos parlant de la torre, clar, com a marit i muller. Sempre me fa gràcia veure'ls així, no? Vull dir, és el maco que té això d'estar en colles castelleres, que tothom hi té cabuda. I tothom hi té cabuda. Tothom hi té cabuda. Per tant, si estàs al sofà, no saps què fer, t'avorreixes. Dimarts, divendres, assaig. En allà tenim un lloc per tu, tenim aigües gratis, o sigui, no tens excusa. De si tens set i fa calor. Tenim ventiladors. Que s'agraeixen molt. I castells. I quan s'acaben els castells? És quan comença la xerinola. Disbauxa. Tota la xerinola.
Esperxats. Som esperxats amb el 3 de 6, si no vaig errat. Doncs bé, aquesta colla Esperxats de l'Estany. Colla que aquest any també és una altra d'aquestes colles que va pujant, va treballant. Em sembla que tenen el 3 de 7, el volen treure a passejar no sé quan, però per lo que veiem a les xarxes socials, li tenen ganes. Aquest 3 de 6 es veu molt maco. Almenys està molt parat. El pas previ, sí. El 3 de 7, sí. El tenen molt, molt ferm, molt... És un castell que es té molt assolit. Molt, molt quiet, eh? I això, clar, i això també et fa que vulguis buscar un altre objectiu. Ara surten els dosos. D'aquest 3 de 6, molt doncs bé. A veure si aviat ens mostren aquest 3 de 7 que estan ja assajant i que el dia a dia el deuen estar treballant al Pla de l'Estany. Hi ha ganes també, eh? Hi ha ganes de veure sí. Aquestes colles que van creixent. I esclar, també t'has de marcar nous reptes, nous objectius i així... També hi ha aquell vas... puntet que la gent... Clar... A veure, un segon que vaig a veure si trobo una persona, a veure si ens diu un secret. Molt bé. Bueno, Rosa, doncs podem confirmar-ho el que s'estava rumorejant. La Iruna, la cap de colla, acaba de cantar Pilar de 6. Pilar de 6. Pilar de 6 de Marrecs. Avui una actuació amb majúscules, negret i subratllat. Sí, senyor. Tot. Anem a pel Pilar de 6. Pepina! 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 Doncs a veure... Els marrecs... Tornem... Canal Marrec. A veure, es farà aquest Pilar de 6. Maria, nervis? Preciós, conegut totalment. Hola. Aquest Pilar que en els assajos s'ha descarregat moltes vegades i a les actuacions, realment la pressió, els nervis, aquest factor nervis important que fa que costi el Pilar de 6. A veure, tothom té moltes ganes. Tothom en té ganes de fer el Pilar. Va, vinga. Braços amunt. Tanquem pinyes. Tanquem pinyes. I a veure si el podem descarregar a plaça. S'ha treballat moltíssim. Surt molt bé. Surt perfecte. I el factor plaça
Sembla que ens faci una mala jugada. Vinga. Som-hi. Terç. Tots preparats. S'ha carregat el pilar de 6, però ha caigut. Vinga, Marrecs. Permeteu-me, que és un dena. Carregat. Ha sigut el moment de la sortida. Massa pressió, masses nervis. El de la Neus ja m'estava fent així. Què és el que va fer? Ella fa, però bé. Ve d'una miqueta. D'un instant. El pilar és molt i molt delicat. El moment que es descarrega, s'ha de ser molt finet. S'ha de ser molt finet pujant i molt més finet encara el moment de descarregar. Molts nervis, molta pressió. Aquest pilar de 6. No, no, no.
casa Vinga, perdoneu, hem agafat aire després d'aquesta caiguda del Pilar de Sis i ara ja fem doncs aquests pilars de comiat d'aquesta diada castellera aquí a Figueres per Sant Pere. Bueno, anem a per ronda de pilars. Ronda de pilars, les colles ja comencen a tancar les pinyes. No sé, al final Marrecs té Bànol. No, farem dos pilars de quatre. Estava anunciat Bano de 5, fem dos pilars de 4. En Salado i en Lluc Skywalker. Xerrics encara estan acabant de, acabant de muntar. És que no veia la colla. Figueres ja tira amunt. Pilar de 5 per Figueres. Dos pilars de 4 per Marrecs. Esparxàs també està entrant segon. Marrecs tenim terços col·locats, enxanetes. Pujant. Tenim a l'Afra, tenim a la Gina. Bé, pila carregat, l'altre carregat. Esparxats amb el seu pilar de 4. I Esparxats, que està mal de pilar de 4. Enxaneta sobre pinya. Terços. Bé. Doncs pilar descarregat per Esparxats de l'Estany. La Neus. D'aquí 15 dies. Adéu. Bueno, molt bé. Bueno, tenim a la Neus. A veure, Pau. Pau, baixem. Hola, Chiqui, em sap greu. Digue-li, digue-li on estaves. Hola, Chiqui, on eres? Mira, què he hagut de fer sense mitjons al Pilar. La Neus és una de les grans baixes que tenim a la colla. Que avui, bueno, ha fet el Pilar de 6 de Marrecs. Pilar de 6 carregat. Que no per ser carregat ha de desmereixer la diada. No ha de desmereixer la diada, el que passa que et quedes amb aquell cor petit de quan veus que cauen, la caiguda és... I a nosaltres ens agrada descarregar. Clar, ens agrada descarregar. Si es porta plaça és perquè s'ha treballat i... No som una colla d'anar a carregar castells, no. El que ens agrada és descarregar, descarregar és, i és perquè, disfrutar doncs, els castells.
Bé, ens hem quedat amb aquesta mel a la boca d'aquest Pilar de 6, que el tornarem a provar-ho. S'ha de tornar a provar. Gairebé actualment és aquest repte de... Sí. De Marrecs, el 3 de 9 sí, també. El tenim, i jo crec que tenim el Pilar, tenim el 3. I bueno, els castells ja sabes... Ja saps, el factor plaça, sí. Factor pressió, factor nervis, molts factors que afecten... És allò que dius, tens aquell punt que no juga a favor teu, aquells nervis, aquelles ganes, aquella il·lusió doncs, que fa, doncs, bueno, doncs en aquest cas... Que no acabem d'assolir aquest Pilar, però bueno, sí. De moment un altre carregat amb una diada que hem fet un 5 de 8. Un 5 de 8. Un 2 de 8 en folre. I un 3 de 8. Un 3 de 8 que la I carregar el, demanen un pis més. Un pis més, m'ha quedat molt clar. La gent té ganes de veure aquest 3 de 9 que ens va quedar amb aquella mel a plaça del Vi. Ens van quedar amb sí, aquelles ganes. Sí, vàrem arribar a l'acotxador. Col·locat. És, mirem bueno, un positiu, ja, és la primera ja la colla vegada que el portàvem. Ja la colla sap, el que ara és portar ja plaça. Sí. Un 3 de 9. Un 3 de 9 en folre, que no és, a veure. Doncs sí. Al nord el també nord, es fan nord. Papines, també fan grans castells. Llavors anem treballant, festa major, posem data de festa major i bueno, tècnica sempre té aquell punt de decidir què farem. Sí, sí. Bueno, doncs, sembla que la gent comença a desenfassar-se. Que per aquí sí, fins aquí la diada d'avui. Moltes gràcies a tots, donant les gràcies als nostres col·laboradors. Sí. Cubtel, tenim Ginser, tenim Dissenys JR, tenim, a veure, un xivato perquè ja no me perdo. Un altre dia portarem els escrit. Tenim com a col·laborador. I Construccions Congost, que no ens oblidem, Construcció Congost també, i Gelats en Xaneta, que fa poc ens va col·locar també un cartell al local. L'esperem, Domingo? T'esperem al local, que ara que fa calor a portar gelats. Un toc dolç en els assajos. Ara falta que ens ho porti un toc dolç també a Canal Marrec, que també ens agraden els gelats. Domingo, una abraçada. Doncs bueno, molt bé. Doncs fins aquí. Nosaltres hem arribat fins aquí. La diada castellera. Moltes gràcies i fins a propera. Adéu. Sí, també ja està. La diada ja està.